La situació actual ens obliga a organitzar-nos front als que intenten posar l'educació pública al servei dels poderosos, de la patronal. Però aquest no és l'únic treball que els estudiants organitzats hem de fer. Com a sindicat d'estudiants, pretenem ser una ferramenta útil per a l'estudiantat de famílies treballadores. Però, què implica això? Implica que, malgrat que ells estiguen desmantellant l'educació pública, encara conservem drets que hem aconseguit gràcies a anys de lluita i reivindicació i tenim l'obligació de donar-los a conèixer. Implica que com a sindicat estudiantil estem sempre disposats a oferir ajuda a qualsevol estudiant que la sol·licite. Com pot oferir-te el FEU aquesta ajuda? Posant-nos en contacte amb tu per a que ens expliques els teus problemes com a estudiant. Donant-te informació útil per al teu dia a dia com a estudiant, sent la teua veu a les institucions amb honestedat i voluntat de justícia. Oferint-te serveis d'assessorament i ajuda sindical per a defensar-te en una educació dissenyada per al benefici dels rics. Som estudiants com tu, companys i companyes del Front Estudiantil Unificat de València, que no estem disposats a donar un pas enrere i que busquem avançar cap a un model d'educació popular, laica, integradora, científica i social. A l'institut, al teu centre de formació professional, en el teu campus, a la teua facultat, a la teua escola, FEU València estarà per a donar-te la mà i ajudar-te, perquè estem amb tu.